The right to decide is a basic democratic right. El dret a decidir es un dret democràtic bàsic. And it is an outrage to Democrats and to democracy everywhere that the shameless, corrupt PP government has done here. I és un atac directe a la democràcia i als demòcrates en tot el món el que el govern sense vergonya del PP ha fet així. Shame, shame, shame on them. Vergonya, vergonya, vergonya. And his